ha tornat al Festival Ressona amb la seva 23a edició per omplir el poble de música clàssica. Per encetar el festival s'ha comptat amb el grup Kevin Art, amb quatre saxos composats per un soprano, un alt, un tenor i un baríton. Un concert que ha tingut una gran diversitat d'estils i que ha comptat amb l'estrena nacional de la peça d'harmonia de David Philly Hepsey. Les dues primeres són a la Passacaglia de Bach i després les quatre peces de Mendelssohn que va escriure al llarg de la seva vida i que no són exactament un quartet de corda, sinó que el seu editor, un cop ja estava mort, les va ajuntar i les va publicar com el Opus 81, simplement per treure rèdit de la figura de Mendelssohn. I després, les dues peces contemporànies que interpretarem, estem molt feliços d'avui tocar-les aquí. Harmonia és l'estrena nacional d'aquesta peça que just vam interpretar per primera vegada a Zúrich a principis de febrer, i després la peça de Seven Capricci, de Jörg Fiedmann, que és una peça que també, com la primera, ha estat dedicada al nostre quartet i ens fa moltíssima il·lusió interpretar-la tantes vegades com és possible, amb dues perquè, com he dit, estan dedicades al nostre grup. El festival també ha comptat amb el concert barroc, protagonitzat per un quartet amb el flautista Claudi Arimany, Pedro Rodríguez al clarisèmbal, la soprano Sílvia Rodríguez i el flautista Eduard Sánchez. El programa d'avui és un programa de música de cambra, de música del segle XVIII, sobretot del barroc, formada per una soprà, dues flautes i clavicèmbal. És un programa molt variat, hi ha duos, hi ha trios, hi ha de tot. De les peces, la primera obra que toquem és un trio de Quants. Quants era un flautista del segle XVIII molt important en la seva època. Llavors toquem la cantata del cafè, de Joan Sebastià Bach. Toquem un duo de Haydn per dues flautes. Toquem un trio sonata de Carl Philipp Emanuel Bach, un dels fills de Joan Sebastià Bach. I toquem una altra peça de Joan Sebastià Bach, que és l'àrea de caça, que és amb soprà, dues flautes i baix continu. El Festival Ressona ha posat punt i final amb el cor de la Cambra del Palau de la Música, format per 24 cantaires dirigits per Xavier Puig i acompanyats del violí, tiorba i percussió. Han presentat una mostra de tonades i melodies populars d'arreu dels Països Catalans.